seconds. Guanyarem si les coses es fan bé i si tenim molta paciència, si la por no ens ven, si no, i si la força mai no falla, i si la pinya planta cara, guanyarem si les coses es fan bé i si tenim molta paciència, si la por no ens ven, guanyarem, i si la força mai no falla, guanyarem, i si la pinya planta cara, guanyarem. Si practiquem l'autogestió a cada barri, a cada escola i a cada organització, si mai no es poden fer dependre d'ells, si no, si mai no sabem res exigiran tan poc, bans expropiats i cases ocupades, finançament sense deutes ni estafes, prou oficines bancàries, contractes i de confiar els nostres drets a unes rates, fora voltors de les nostres butxaques que ens puguin posar entre paret i espasa. La independència econòmica és l'irrenunciable batalla de classe, guanyarem si les coses es fan bé i si tenim molta paciència, si la por no ens ven, guanyarem, i si la força mai no falla, guanyarem, i si la pinya planta cara, guanyarem. Només si ens organitzem, si la xarxa solidària s'expandeix arreu, si la classe treballadora esdevé contrapoder amb voluntat transformadora i fotem canya a qui ens roba i enganya. Mobilització i acció directa per anar guanyant batalles i no falla, no pares en pantalla. La unitat popular els fa por i per això callen. Jo creem espais de debat per formar-nos, coneixem-nos, cooperem, organitzem-nos. Estem construint un nou món d'altres mostres, a cada casal hi ha una petita mostra, guanyarem si les coses es fan bé i si tenim molta paciència, si la por no ens ven, guanyarem, i si la força mai no falla, guanyarem, i si la pinya planta cara, guanyarem. Només si ens defensem fermament amb la ràbia de tot el que sent, que per molt que vengui de valent seguirà sent un mileurista amb 1000 deutes pendents. No ens pot passar com a gent de companyes, la batalla primordial serà la de les armes. La democràcia que neix a les places serà derrotada si no pren a defensar-se. Poble organitzat és temible, imparable, poble autogestionat, cooperatiu i sostenible. Un poble armat és un poble respectat, invencibles per construir el socialisme. Si les coses es fan bé i si tenim molta paciència, si la por no ens ven, guanyarem, i si la força mai no falla, guanyarem, i si la pinya planta cara, guanyarem. Si les coses es fan bé i si tenim molta paciència, si la por no ens ven, guanyarem, i si la força mai no falla, guanyarem, i si la pinya planta cara, guanyarem. Perquè l'autodeterminació s'exerceix a diari sense permís de cap color polític ni cap institució. Organitzem-nos, autogestionem-nos i defensem les estructures de poder popular. Escento 2014, Vilassar de Mar.